Sant Agustí comença el llibre de les Confessions, estimats germans i germanes, amb una de les frases més cèlebres de l'espiritualitat cristiana. Ens heu creat per a vos, Senyor, i el nostre cor està inquiet fins que reposi en vos. Aquesta citada frase el que vol és fer-nos memòria de la nostra capacitat de Déu i de la inclinació de tot el nostre ésser cap a Ell. Els homes i les dones som capaços de Déu. La tradició cristiana ens ensenya que aquesta relació espiritual entre persona i transcendent és possible i que pels deixebles de Jesucrist pren forma en una participació de la nostra humanitat en la vida de Déu a través de l'Esperit Sant i en comunió amb Jesucrist. Per això, la fe ben entesa no destrueix la humanitat, sinó que la potencia. Hi ha una veritable col·laboració entre el creixement dels dons personals i la fe. Aquesta idea és pròpia de la humanitat creient de tots els temps i la trobem ja en els llibres de l'Antic Testament, com el llibre dels Proverbis, al qual pertany la primera lectura que hem escoltat. El text ens convida a enfortir i elevar a la màxima potència les nostres qualitats personals. I és precisament perquè en elles hi trobem la petjada de Déu que ens ha creat, que el trobem a Ell quan cerquem, acollim i conreem la virtut de la intel·ligència. Res no ens posa tant al seu nivell com això. La lectura ens convida a reconèixer en Déu la font i l'origen de la saviesa. I després, la mateixa lectura fa un gir. Si comprenem i coneixem, la nostra vida canvia. Apareixen l'honradesa, la rectitud en els camins, la justícia i la bondat. Sembla que passem a una dimensió més vital, més activa. Conèixer Déu per l'ús de la saviesa i de la intel·ligència té així efectes reals a les nostres vides. Per molts dels qui sou aquí és més que sabut que avui, 11 de juliol, celebrem la solemnitat de Sant Benet de Núrcia, patró d'Europa. Altres potser us heu trobat amb aquesta celebració una mica més solemne de la que es pot esperar els dies de cada dia a Montserrat. Celebrem el fundador del nostre orde benedictí, la memòria del qui va escriure la regla per a monjos, que des de fa 15 segles i encara avui inspira la vida de milers d'homes i dones al món, monjos i monges, i també laics i laiques. No és estrany que la litúrgia proposi aquest fragment del llibre dels Proverbis com a primera lectura d'avui. Tot i que literalment no trobem les paraules d'aquesta lectura a la regla, el llibre dels Proverbis és un dels més citats, per tant, un llibre estimat per Sant Benet. L'estil és semblant. El mestre parla al deixeble i procura dir-li paraules de saviesa vital, paraules que l'encarin a ell mateix i a Déu. Aquest mestre participa d'aquesta dinàmica bíblica que, com més es preocupa de cercar Déu, més veu també com creixen les qualitats humanes. La regla de Sant Benet és un instrument de creixement personal, un pla de vida centrat per la fe en Jesucrist i en la seva imitació. Aquesta identificació es fa sobretot per l'obediència i pel reconeixement de la capacitat personal de canviar, que en el llenguatge monàstic i eclesial en diem conversió, una paraula que s'ha fet sinònima de vida monàstica.
el coneixement de Déu, la intel·ligència del món i la saviesa de les quals ens parlava el llibre dels Proverbis s'adquireixen en el propòsit de la vida monàstica vivint en un esperit obedient i de conversió. Però viure aquest esperit de canvi d'obediència és ben extensible i proposable a tothom, també a vosaltres que avui m'escolteu. Més d'una vegada he escoltat a persones que no han fet professió monàstica dir que la vida familiar i matrimonial els obliga a ser molt obedients. No en el sentit de submissió d'una a l'altra, sinó en el de treballar i viure en un esperit que necessita una fidelitat a uns compromisos, renunciant moltes vegades a tantes coses. I n'estic convençut que és així. Des de l'esperit, la conversió, el canvi, els monjos voldríem ser exemple d'homes que en primer lloc es reconeixen imperfectes, no acabats, també pecadors. Que contracultural és això en el món d'avui en dia, en el qual tots els models que se'ns presenten són perfectes. Heu sentit mai un jugador de futbol o una estrella de l'espectacle reconeixent algun defecte personal? No, no està de moda. Espero que no ho diguin, però almenys se'ls reconeguin. És l'única manera d'avançar en la vida. Sant Benet ens posa sovint davant de nosaltres mateixos per tal que avancem en la conversió. No ho fa amb grans interioritzacions, reflexions o meditacions. Gosaria dir que l'espiritualitat de Sant Benet és una espiritualitat pràctica, de les que proposa créixer per la senzilla obediència de la vida de cada dia, referida sempre a Déu. En aquesta espiritualitat, la humilitat és la virtut essencial i no ens demana que la practiquem amb heroïcitats sense sentit, sinó acceptant allò que anem trobant cada dia. Ho fa d'una manera molt concreta pels monjos en la vida de cada dia del monestir, en el menjar, en el parlar, en el vestir, en el silenci, però ho descriu en un marc que seria perfectament proposable a qualsevol persona que vulgui viure una vida de manera centrada. Sant Pau VI, en una famosa homilia pronunciada l'any 1964 en el monestir de Monte Cassino, on està enterrat Sant Benet, que podria ser perfectament un programa per a la vida monàstica d'avui, utilitza l'expressió «l'home recuperat per a ell mateix», com un model que la vida monàstica vol proposar a tothom. Aquesta recuperació per a un mateix es fa per la fe, per la pregària, pel silenci, per la pau, com el mateix Papa deia, en una paraula, per l'Evangeli. Viure recuperat per un mateix, acceptat amb totes les fragilitats personals, és una dinàmica, és un camí. També la regla té clara aquesta característica d'anar avançant per un camí. Si es va endavant d'una manera equilibrada, l'obediència a la realitat i la humilitat per acceptar-la et fa capaç d'una comprensió molt gran del món i te n'adones que Déu, amb la seva perfecció i omnipotència, se serveix de medis molt senzills i s'obren possibilitats de canviar seguint l'Evangeli. Tant de bo que visquéssim sempre així les diverses dimensions de la nostra existència, la nostra pregària, les nostres idees i actituds morals i el nostre fer, moguts per aquesta consciència de Déu. Quina mena de descans trobar en la història de l'Església homes i dones que han viscut d'aquesta manera i ens n'han deixat testimoni.
Sant Benet és un d'aquests homes que il·lumina el món i ens proposa el repte de continuar el seu carisma i transmetre el tresor de virtuts a tots els homes i dones del món.